i em sembla que el que passa és que hi ha una mútua incomprensió entre Catalunya i Espanya que fa que, de fet, no ens entenguem aquesta crítica o aquesta lamentació clàssica del sobiranisme, del catalanisme. És que a Espanya no ens entenen, ens hem d'explicar millor. Home, a veure, fa, diguem, 300 anys pel cap baix que ens estem explicant. O sigui, no pot ser que siguin tan burros, no pot ser, és impossible. Per tant, hi ha d'haver alguna altra raó. Per tant, quina és aquesta raó? Per què no ens entenen, si és que no ens entenen de veritat? I també un exercici d'empatia, que és una cosa que en la meva activitat professional com a consultor d'empreses ho he hagut de fer molt, no? Quan estàs davant d'un client, és a dir, a veure, aquesta persona per què diu això? Per què fa això? Per què té aquest punt de vista que a mi em sembla tan fora de lloc? Intentar entendre el per què aquella gent diu el que diu i pensa el que pensa. I per tant, diguem, aquest exercici d'empatia doncs he intentat fer-lo aplicat als espanyols. I he arribat a una conclusió, i és que hi ha moltes coses que ens assemblem més del que ens pensem. Per exemple, nosaltres estem molt contents de ser com som. Els catalans som collonuts, som oberts, democràtics, no sé què, tal. Molt bé, perfecte, som fantàstics. I ens empipa molt quan els espanyols diuen que hauríeu de ser d'una altra manera. Per què? Per què hem de canviar? Bueno, però això és absolutament simètric. Ells també estan contents de ser com són. Estan encantats de la vida de ser com són. I els emprenya que els vulguem canviar. Per tant, primera qüestió, reconeguem que amb ells els molesta tant com a nosaltres que els vulguem fer canviar. Segona qüestió, la llengua. Quan ens ataquen la llengua nosaltres ens posem de seguida, com és natural, com qualsevol persona. Bueno, però ells també tenen la seva llengua, també se l'estimen i diuen que s'han creído estos catalanes. Perquè ara, ¿por qué hemos de hablar catalán si ya sabemos castellano, que podemos ir por todo el mundo i tot això? Per tant, ells també reaccionen, és una reacció absolutament simètrica amb la nostra. Això és una cosa que aquí jo diria que, per ser modest, diguem-ne, poca gent ho ha dit. No sé de gaire gent que ho hagi dit. Per tant, primera qüestió, veure per què aquesta gent són d'aquesta manera. Per altra banda, també hi ha una altra cosa que nosaltres hauríem de tenir molt present, i és que per què el nostre missatge, que a nosaltres ens sembla tan fantàstic, modern, integrador, renovador, democràtic, en fi, tots els adjectius, com és que amb ells no els hi entra? Doncs perquè aquest missatge que a nosaltres ens sembla fantàstic, amb ells no els hi sembla fantàstic, al contrari, el rebutgen perquè no s'adiu amb la seva manera de ser. I aquí hem comès un error, els catalans, un error, jo diria, de lògica elemental. Ens hem atipat de dir que som una nació. I la conseqüència lògica és que nosaltres som una nació, ells en són una altra. I si són una altra nació, davant de situacions iguals, reaccionem de maneres diferents, perquè som diferents. És a dir, davant d'una situació com aquesta, en què tenim uns veïns que ens volen fer canviar, que ens volen fer que la seva llengua tingui una importància que per nosaltres no se la mereix, o que no la necessitem, o que no caldria, és igual, ens volen imposar la seva llengua, quina seria la nostra reacció? Doncs la reacció catalana típica en aquests casos, parlem-ne. Parlem-ne. La reacció seva no és parlem-ne. La seva reacció és que s'han creït estos catalans, perquè som de pasta diferent. I aquesta pasta diferent és perquè responem a dues realitats, que jo en un dels capítols del llibre en dic tel·lúriques, perquè són unes realitats absolutament derivades d'una cosa tan elemental com és la geografia, la terra. La pasta de què estem fets uns i altres són radicalment diferents perquè estem nascuts en uns territoris que són radicalment diferents. Catalunya, des de sempre, com a mínim des que els grecs van desembarcar en Púries i probablement d'abans, és terra de pas. Per aquí ha passat tota mena de pobles, gens, llengües, cultures, religions i de tot. I sempre, cada vegada que ha vingut algú de nou, ens ha deixat alguna cosa. Hem tingut una gran afició als matrimonis mixtos, ens hem casat amb els immigrants i viceversa, i cadascun ha anat deixant el seu pòsit i la seva cosa. Aquesta realitat forçada per la geografia ens ha obligat, ens ha fet ser d'una certa manera. Ens ha fet ser negociants, ens ha fet fer negociadors, som un país marítim, per tant som mariners, som pagesos, som una gent avesada a entendre que l'esforç, que el treball és molt important, que les coses no són tal com a mi em semblen, que el meu punt de vista té un valor, però el teu també, i el teu, i el de l'altre, i el de més enllà, i que per tant cal que negociem, cal que parlem, cal que ens entenguem, i que al final arribarem a un acord
que no serà ben bé ni el que vull jo, ni el que vols tu, ni el que vol l'altre, però que més o menys serà beneficiós per tots. Aquest és el nostre tarannà. La terra ens ha fet així. Castella és una realitat radicalment diferent.